Europa està en lluita. Així va començar la presidenta von der Leyen el seu discurs sobre l'Estat de la Unió 2025 al Parlament Europeu d'Estrasburg aquest passat dimecres 10 de setembre. Aquest discurs es dona en un context no gaire favorable per la presidenta de la Comissió. El Parlament es troba més dividit que mai, amb l'extrema dreta en contra de von der Leyen per representar la institució europea i amb l'esquerra i el centre criticant durament von der Leyen per haver pactat amb l'extrema dreta a ralentir el procés ecològic. Siguem clars, von der Leyen està acostumada a que les crisis li sumin poder, com així va passar durant la crisi de la Covid, en què es va erigir com una persona líder amb carisma i capaç de liderar la Unió cap al futur de la pandèmia. Aquesta crisi, però, sembla que se li està resistint, i és que el dèbil paper que està tenint la Unió Europea en manejar els conflictes al món, tant a Ucraïna com a Gaza, o també la situació molt poc favorable en què l'acord comercial entre els Estats Units i la Unió Europea va deixar el bloc comercial han debilitat molt el seu lideratge i la credibilitat de les institucions europees. Sigui com sigui, en aquest vídeo farem un repàs i una anàlisi tant del discurs en si com del context en què s'enfoca aquest discurs, en què va parlar sobre seguretat i defensa, sobre economia, competitivitat i també diverses crisis socials, la de l'habitatge i la de la immigració. Okay, let's go. Però primer comencem pel principi. Exactament què és aquest discurs de l'Estat de la Unió? Doncs bé, cada any el president de la Comissió, o en aquest cas presidenta de la Comissió Europea, fa un discurs a setembre fent un resum del que ha passat aquest any a la Unió Europea i de quin rumb prendrà pels propers anys. Aquest és un discurs molt important i del que s'esperava molt de von der Leyen, i és que és el seu primer del seu segon mandat, des que va ser reelegida del setembre de l'any passat. I von der Leyen va decidir començar-lo amb una declaració contundent. Europa està en lluita. Una lluita de valors, una lluita que posa en risc la seva cooperació regional amb altres llocs del món. Una lluita per la seva seguretat, per la seva independència i per la seva sobirania. Una lluita de la que Europa ha de sortir victoriosa. Europa s'enfronta a un nou ordre mundial marcat per poder. I això ho vam veure, per exemple, en el Shanghai Cooperation Summit o fins i tot també a la reunió entre Trump i Putin a Alaska. I és que la Unió Europea ja no li val ser el major bloc comercial del món. Ara la Unió Europea ha de centrar-se en el hard power, que se li diu. Totes aquelles eines de poder que pugui per enfrontar-se a aquest nou ordre mundial que l'amenaça. Com va dir von der Leyen, és un ordre mundial marcat per les lluites imperials. Ho veiem així quan la guerra de Rússia i Ucraïna o en la guerra d'Israel i Gaza. I és un ordre mundial en què les potències s'enfronten entre si i la Unió Europea està més sola que mai. Els Estats Units l'ha abandonat, Rússia l'està atacant i, a més, Rússia, la Xina i Corea del Nord formen una aliança, un eix contra Occident. Per això von der Leyen posa el focus en la unitat europea, al moment d'aconseguir la independència i la sobirania de la Unió Europea i de tota Europa de la resta del món. És moment, per tant, d'assolir l'autonomia en seguretat, en energia i en defensa. I no només això, sinó que per justificar la inversió en defensa va començar parlant en francès. I això és rellevant perquè justament aquesta setmana s'ha fet fora el primer ministre francès, François Bayrou, per intentar ajustar el pressupost de l'Estat. El primer ministre justificava que l'Estat francès té un molt elevat deute, provocat precisament per afavorir les pensions i la comoditat dels boomers en contra, evidentment, dels que haurien de pagar aquestes pensions i aquest deute, els joves. L'oposició, però, no va trigar gaire en criticar-lo dient que aquest ajustament del pressupost era per justificar un augment de la inversió en defensa. I és que no ens enganyem, el discurs bèl·lic a la Unió Europea està prenent més importància, però no en va, i és que precisament l'autonomia en seguretat i en defensa és la més important per a Europa ara mateix. La Unió Europea és pacifista, és un projecte de pau, això també ho va recalcar von der Leyen. Però no podem seguir com fins ara sense invertir en defensa en un sistema mundial que prioritza la guerra, en un sistema mundial on les potències són cada vegada més bèl·liques i estan cada vegada més disposades a anar a la guerra. Perquè davant d'això, la Unió Europea es quedaria indefensa i sense protecció. I els Estats Units ja no estan per la labor de defensar-nos. A més, el discurs de von der Leyen tenia lloc al mateix matí que forces russes amenaçaven l'espai aeri polonès. I és que ben entrada la matinada es van detectar drons russos travessant la frontera entre Bielorússia i Polònia, en una clara amenaça a la integritat territorial aèria de Polònia. Davant d'això, von der Leyen va anunciar que ja s'estava negociant el 18è paquet de sancions a Rússia, que, entre altres coses, pretenien mobilitzar els actius russos paralitzats per la guerra i les sancions per recolzar el finançament ucraïnès. A més, von der Leyen va anunciar la creació d'un flanc oriental per recolzar aquells països que fan frontera tant amb Rússia com amb Bielorússia. I von der Leyen també va sorprendre perquè no s'esperava que parlés de Gaza, però ho va fer. I, de fet, va recolzar fermament la resolució dels dos estats d'Israel i Palestina, anunciant la suspensió temporal dels ajuts a Israel, sancions als ministres extremistes del govern de Netanyahu i també un instrument específic per la reconstrucció de Gaza.
A més, va qualificar la fam utilitzada com a instrument com a intolerable i va demanar l'alliberament d'hostatges i un alto el foc. Pel que fa a les relacions amb els Estats Units, va justificar l'acord comercial com una mesura per evitar una guerra comercial amb els Estats Units. Vaja, que va confirmar que l'acord comercial es va fer per por, bàsicament. És a dir, que Europa segueix sense creure's tot el poder comercial que té. I és que, precisament, el major poder que té la Unió Europea és de ser un bloc comercial, el major bloc comercial del món. Si no utilitzes això com a pes, a la vegada que també va dir que els acords amb el Mercosur, amb la Índia i amb Mèxic posarien en molt bona posició la Unió Europea en el comerç mundial. Tot seguit va parlar de la democràcia, defensant un escut de la democràcia i, per cert, també no va parlar de Víctor Orbán explícitament, però sí que va dir que respectar l'estat de dret és primordial per rebre fons de la Unió Europea. De fet, per mi, el highlight del discurs de von der Leyen va ser en aquest punt. No precisament per von der Leyen, però sí pels diputats de l'extrema dreta, que van començar a escridassar von der Leyen i, de fet, la presidenta del Parlament Europeu, Roberta Metsola, va amenaçar en fotre'ls fora si no paraven els crits. La veritat és que va ser bastant divertit, he de dir. A tot això, von der Leyen acompanyava el seu discurs d'un escolteu-me bé, escolteu-me atentament. La veritat és que ja, he de dir, va estar bastant divertida. I un punt que potser per a altres persones no és tan important és la restricció de les xarxes socials als menors d'edat. De fet, Austràlia va aprovar fa no gaire una restricció de les xarxes socials als menors d'edat. I von der Leyen va dir que estaria pendent de com es desenvolupava aquesta política i la seguiria atentament per adaptar-la al context europeu. De fet, en aquest punt va recalcar que és la Unió Europea qui posa les seves normes i les seves lleis digitals, no cap altre país. I això, de fet, era un dard enverinat per Donald Trump, que fa poc va dir que incrementaria els aranzels a tots aquells països que posessin unes lleis digitals dures en contra de les xarxes socials o de les empreses digitals estatunidenques. I, de fet, amb això passem al segon punt, la innovació i la competitivitat europea. Aquí von der Leyen va recalcar que un dels punts forts de la Unió Europea és tant el mercat únic com la seva economia social, però que per això feia falta treballar per recolzar-la. I va insistir en la simplificació normativa, és a dir, menys paperassa i menys traves per fundar una empresa o per desenvolupar la teva activitat econòmica. Va fer especial èmfasi en la intel·ligència artificial i en la indústria tecnològica. I és que va enfatitzar la necessitat d'una sobirania industrial europea, d'una economia circular i d'una acceleració industrial. Això, de fet, ven una molt bona setmana pel desenvolupament de la intel·ligència artificial europea. I és que no sé si recordeu l'empresa d'intel·ligència artificial Mistral. I un dels majors inversors ha resultat ser l'empresa ASML, la única fabricant de microchips de tot el món, i que, de fet, té seu als Països Baixos, és neerlandesa. Això es correspon no només amb una visió de l'empresa d'afavorir l'eix i la creació i la innovació europea, sinó també d'evitar que les empreses, les startups que tenen potencial, se'n vagin o estiguin invertides en la seva major part per empreses estatunidenques. És que moltes vegades, quan es crea una empresa a la Unió Europea que té molt de potencial, quan creix, immediatament es trasllada als Estats Units o està majoritàriament participada per una empresa estatunidenca. I parlant d'innovació també va fer especial èmfasi en la necessitat de crear un e-cotxe. E d'europeu, E de sostenible, E de moltíssimes coses que ara mateix no me'n recordo. Bàsicament per competir amb la Xina que està liderant aquest sector, el sector del cotxe ecològic. Segons com el va definir, aquest e-cotxe seria petit, assequible i lleuger per poder competir amb la Xina. I de fet va anunciar que els propers dies publicaria un full de ruta per al mercat únic, que entre d'altres propostes incluiria el 18è règim fiscal de la Unió Europea. D'això no n'hem parlat, però és una proposta molt interessant. I és que actualment, si vols fundar una empresa a la Unió Europea, tens 27 règims fiscals diferents, cosa que impossibilita molt el creixement de les empreses europees. I per això von der Leyen vol crear un 28è règim fiscal, un règim fiscal europeu que et valgui per tenir activitat econòmica a tots els països de la Unió Europea, el que se l'ha anomenat com la EU-INC. Pel que fa a les crisis socials, en va parlar de tres: de l'habitatge, de la immigració i dels desastres naturals que precisament aquest estiu han sigut bastant nombrosos. Per la crisi de l'habitatge va proposar regular els lloguers de curta durada, una revisió de les ajudes dels estats per la construcció d'habitatges, una cimera europea sobre l'habitatge i el primer Pla Europeu d'Habitatge Assequible. Pel que fa a la immigració, va defensar un sistema humà, però ferm, un sistema que prioritzi la integració i, sobretot, el benestar de la població europea. I per això va proposar triplicar els recursos per la gestió migratòria i lluitar contra el tràfic de persones. De fet, va denunciar que només un 20% de les persones que no tenen dret a estar a la Unió Europea són retornats a casa. Per cert, que no me n'oblidi, per parlar sobre la immigració va utilitzar l'alemany. Això ve en un temps en què la força neonazi ultranacionalista s'està fent molt forta a Alemanya, precisament pel seu discurs molt dur contra la immigració i molt criticat, de fet,
també molt criticat entre els ultraconservadors europeus. De fet, Marine Le Pen va fer fora l'AfD del seu grup europeu per ser molt radical. O sigui, imagineu-vos com de radical han de ser. I pel que fa als desastres naturals, va anunciar un centre europeu de la lluita contra els incendis. Finalment, que no me n'oblidi, va fer un molt breu repàs sobre les reformes de la Unió Europea. I és que, sincerament, jo pensava que aquest seria el punt més gran, o almenys jo esperava que aquest fos el punt més gran del seu discurs, però només hi va passar per sobre. Va dir que recolzava que el Parlament Europeu pogués tenir iniciativa legislativa, és a dir, que pogués proposar lleis, i que s'havia d'acabar amb el veto, és a dir, amb la unanimitat al Consell de la Unió Europea, sobretot en temes de política exterior. Com ja he dit, a mode de breu opinió personal, m'ha faltat que parlin més sobre les reformes. Crec que és un punt molt important i que, de fet, ara és el moment de començar a parlar de reformar la Unió Europea i integrar-la més. Necessitem anar un pas més endavant com a Unió Europea. I això no significa passar competències sense sentit a la Unió Europea, sinó analitzar quines són les competències que hauria de tenir la Unió Europea i quines és millor que es quedin als estats o a les regions, per fer la Unió Europea més forta i amb rellevància en el sistema internacional. Com ja ha dit Ursula von der Leyen, és un sistema internacional cada vegada més amenaçant per la Unió Europea. Siguem clars, Europa està acostumada a ser el centre de les relacions internacionals. I ara no és només que se l'estigui apartant, sinó que és que està arriscant la irrellevància, està arriscant no ser absolutament ningú. I de fet també ha faltat que parli de la crisi demogràfica. És a dir, els europeus no estem tenint fills. Això, evidentment, no només té com a conseqüència que la població està molt envellida, sinó que cada vegada l'estat del benestar i les pensions són menys assequibles. Sense força treballadora no es poden mantenir les pensions i no es poden mantenir els serveis socials. I aquest, com ja ha dit von der Leyen, és un dels pilars de l'economia europea, precisament el seu enfocament social. Així que sí que és veritat que la política de les famílies, almenys per mi, hauria de ser una política d'estats o de regions, però crec que von der Leyen podria haver adreçat aquest discurs per donar una mica més de recolzament als estats i a les regions per afavorir les polítiques de la família. Com sempre, si has arribat fins aquí, no oblidis donar-li a m'agrada, comentar la teva opinió als comentaris i subscriure't al canal si no estàs subscrit. I és que això ajuda molt a créixer el canal i a fer veure a YouTube que aquest vídeo interessa i a promocionar-lo a més gent.